Mira, Amparo, que el xiquet també vol ajudar. Sí, pregunta que si està el porquet ahí. Sí, però no patisques rei, que està fent-se un bany termal. Ara la música! Sí, dissimula, però crec que no ha colat. Això li costarà al xiquet haver d'anar a teràpia. I els de la xaranga no podrien anar-se'n amb la musiqueta a un altre lloc. Que venen a mirar-me, por ella. A mi em sembla que venen més a mirar l'olla. No saben estos músics ni res. I tu? Ah, pues que tu? Jo fent l'olla amb ma mare. Tu fent l'olla, què t'ha dit? Què t'ha dit de l'olla? Ja ho saps? Ara què passa? La receta? Què te l'he dit a tu? També que anàvem. Això s'ho anem a endur vosaltres. Ja n'hi ha prou, home. Els únics que s'estan comportant són la colla dels amics. Hauríeu d'aprendre de... Déu meu. Quan vas a Ixina? ¿Qué pasa? ¿Qué te pasa? ¿A hacer faena de qué? Que ya le han echado todo lo que es lo de la entrada. ¡Mira! ¡Lleva la pilota! También queda que jugarem net. Amparo, que vosaltres estem tocant un paso doble. Sí que ho hem fet echar, sí que ho hem fet echar. ¿Has tocado la pols de l'aparador i tot? Ahí vas, ahí vas. Ai, senyor. M'han convidat perquè el plat d'avui és olla junta, el plat típic de Rafael Buñol, i el meu grup de teatre és olla junta, que tot el món el coneixereu, segur, perquè és superfamós en l'Horta Nord. Tac, fora. Tac. I això te fica sexy. Els policies d'ara que van de negre estan també preciosos, els d'Algemesí. Que tenia un desig enorme, el meu marit, d'anar a un dúplex i que li serviren un cafè. I el dia que se va jubilar, em vaig entrar tota sexy a servir-li el cafè. I dic, no volies anar a veure a una aixina? Doncs així la tens. I en seguideta ell diu, ara la tapa i fa, això tot és per mi? Els llauradors no necessiten aquest desig. No. Estan tots els dies entre talonxers. Quan van a casa, pues es pensen que és la Sofia Loren, la que tenen en casa. Mañana voy a empezar una nueva vida y quiero pasarla toda junto a ti. Perquè eres més bonica que una garrofera. I no és millor estar així, a bones tots? Vinga, que no para la festa. Xim-pum. Isos ullazos, com que no va? Que és per nosaltres. Vosaltres ja ho heu prou d'un isos ullazos a ta mare. Isos ullazos a ta mare. Ja s'acosta el temporal. Així a muerte. Però... De xoc, net res. Mireu, jo així ja no pinte fava. Me'n vaig a pel dolç i ja s'apanyareu. No, vosaltres. Que no, que ja vaig jo. No. Vosaltres. Que vosaltres em pedreu. No. Vosaltres. Ai, quin mal de cap. Tots junts! Au, sí, aneu, a veure si així vos desfogueu. Que portarem vosaltres. Que el dolç és cosa nostra, Que no. Pero bueno, ¿qué escándalo es esta de aquí? ¿Qué pasa aquí ahora mismo? ¿Qué pasa aquí? ¿A por qué habéis venido vosotros? Ah, pero el dolceta, hombre. Ah, bueno, pues espera que ahora lo saco. Vamos a preparar las cocas Cristina, que es lo más típico de aquí, por esta zona. Coca Cristina, pa de Calatrava, tarta de Santiago i encara no han inventat una coca amb el meu nom, Coca Gormanda. Forners del món, a què esteu esperant? Cuando queremos hacer un merengue, lo que utilizamos es la clara. Es la parte que no tiene la grasa y es lo que nos ayuda al montado. Esto lo ponemos en la batidora,
Ahora es la hora de echarle el azúcar como si fuera en forma de lluvia, muy poquito a poco, para que el merengue no se nos baje abajo. Vamos a añadir ahora la corteza de limón, canela, la harina tamizada, junto con la almendra molida. Las vamos a escudillar en lo que son las neulas y desde el centro vamos haciendo una especie de espiral. Ahora vamos a meterlo al horno, que ya lo tenemos recalentado. Y nada, ¡ay! Se me olvidó. Se nos ha olvidado echarles el azúcar. Y sin azúcar ya sabéis que no es un postre. Nada, pues esto ya sabéis que cuando més sucre, més dos, ¿no? Pues nada, tírale ahí sucre. Todo el mundo tiene un fallo. Aquí tenéis lo que es la coca Cristina, que es típica de por aquí. Y nada, esto huele que alimenta. Aquí tenemos la coca Cristina. Aquí tenéis lo que os he preparado, tortas Cristina. ¿Eso es coca Cristina? Ai, que Esto bo! son tortas Cristina. Que me l'enduc Ai, la coca d'Amparo! Per favor, anem a comportar-se. Anem a dur les coques com a germans que som amics tots. Va, anem a fer-les pau. La pasta El meu fill és músic. Clar. La meva dona directiva, de la directiva. I de la coral. La meitat de la quadrilla són músics. I ells quan fan festes en Santa Cecília, que és la festa típica d'ells, tradicional, sempre ens conviden. I són molt oberts i molt bé. La veritat és que molt bona relació. Però l'olla per nosaltres. En part no som músics, però són també molt artistes, entonces pues s'ajuntem molt perquè així en Rafelbunyol fem un espectacle en les festes del poble que s'ajuntem pues, clar, pues, de tot el que tenim ballarins, tenim actors, actrius, tenim músics, tenim cantants, pues, tot això. Entonces, pues, clar, pues, entre el que Amparo canta en el coro, l'altre que és actor, nosaltres els músics ens juntem i entonces, pues, clar, pues, el roce del carinyo, això és així de tota la vida. I vull que no, pues, paella, torrar, pues, mira, pues, ens juntem molt i pues, és molt bonico. Pues Amparo és amiga nostra tota la vida, tota la vida. No sé exactament de quan, però sempre hem coincidit en tots els llocs. És l'alegria, és... Conduís molta gent. Què? Mos conduís per sí, clar. Per la bona vida. Per la bona vida. Això en compte d'un cullerot sembla un rem. Jo he perxat, i m'ha quedat la barca allà darrere i jo he vist el sequió. En remull. M'he quedat falcar la perxa. Va, fiquem la ratlla. Com ara? Com ara. Home, no m'imagino la bufera plena de fesols i naps, però bona traça sí que en tens. Com deia el tio Paloma, perxa, Tonet, perxa! Ha ficat l'arròs, xiqueta? Tot, 2 quilos? Claro. Ahí t'he vist ràpid, Juan. 2 quilos d'arròs de bot i braç. Si és que... Quines preguntes que fas, Amparo? Sí, i ell m'ajuda. Això és de veres. Cuinem el fam. Tema per a la cuina. Aguanta-me, les paelles les fa de puta mare. Que l'eixen bones, vaja. Xiquet, a parar l'olla. Com que parar l'olla? Jo no veig que es moga. Normalment en les festes del poble anem en un perolet i ahir anem a la plaça del poble i repartissem olla i anem en el perol i arrepleguem tots. Però això és més típic i més bo. I un trozo de cansalà. Ira. Mira que bo. No em fiques molt que he de tornar. A donar les gràcies, no? Un blanquet? Sí. I un botifarró també caurà. Segur que sí. Però saluda, xica, que és el teu moment de glòria. Això és millor que heretar-la i xovar. Això ja ho crec. Ni les cases ni tots els terrenos que tenim. Ja, Amparo, a petició popular així tens un detallet de part de tots. Ui, que adornaetes estan. No te les menges totes d'una, eh? No, vos convidaré, a Coca Cristina. Que llega el buen samaritano.
¿Y si no daba de beber al sediento? Sí, sí, que yo sàpiga la casalla no lleva la set, Juan. La casalla quan és? Truca d'aigua. Sí, Joana, tu vols això? Molt bé, m'ho ha passat molt bé. M'ho ha passat molt bé, de veres. I en aquesta joventut és la que me volen, el poble també. Ja tinc la decisió qui té que portar-se la meva recepta. I ara sí, amb la panxa plena procedisc a la lectura del testament d'Amparo que dona en vida la recepta... Ai, quina emoció, sembla la Mayra Gómez Kemp llegint una targeta de l'1, 2, 3. Bé, Amparo dona la recepta de l'olla junta... Mira, si sóc jo, el de Gormandia. Va, home, va, no vos preocupeu, que segur que d'ací a uns anys vos riureu de tot això. Bé, si de cas jo me'n vaig, Que la cosa sembla que s'embruta. Una senyora me conta un cas que jo estic al·lucinant. Que casualitat passa per un puesto i veu una persona i se coneixen i en el poquet de que es van conèixer, quan ell falta, la quidren i li diuen vine, que així tens una fortuna. Collons, que sort, això no ho tenen tots. Jo dic, per què no escrius un llibre? El que més recordo és el carinyo que li tenia a ma mare i a mon pare. Molt, en totes les coses s'estira molt de menys. A part dels béns, el de menys encara són tot el que puguen deixar-te, sinó el record d'ells.